Vivim en una època de transició. Davant d'aquest escenari canviant ens correspon decidir com volem encarar aquest futur i quin paper ha de tenir l'empresa andorrana en la construcció d'un model econòmic sostenible i competitiu. El nostre propòsit és posar èmfasi especialment a 4 aspectes clau que considerem prioritaris per al futur d'Andorra. El primer gran repte és trobar l'equilibri entre desenvolupament econòmic i sostenibilitat demogràfica. El creixement no pot ser un fi en si mateix. Cal definir quin model de país volem i si el nostre territori el pot assumir. No es tracta només de créixer, sinó també de fer-ho amb criteri, mesura i mirada de futur. Preservar la cohesió social i la qualitat de vida depèn d'aquest equilibri. En aquest context, és clau disposar de dades sòlides i eines de seguiment que permetin avaluar l'impacte del creixement, sobretot en els serveis bàsics i en el mercat residencial. Com a cambra, proposem establir un espai estable de col·laboració entre institucions i agents econòmics i socials per compartir diagnosis, consensuar escenaris futurs i coordinar accions.